Bé, molt bona tarda i moltes gràcies per ser aquí avui. Els que estem aquí dalt us presento una miqueta. Jo sóc el Francesc, el director del Mercat, el Manel Trias, l'Helena Castelar, que venen una mica representant la companyia Zotal, l'Alfonso, gràcies per l'esforç, Alfonso, que has vingut de molt lluny, i la Sabine, que estaven també amb la companyia d'Anat, el Francesc, que ens farà una mica també d'introducció, i el Ricard, el Pep, que està també aquí, entre aquí a baix a la sala amb l'espectacle de la Fura, i l'Arnau, que ens ha acompanyat en aquest teatre durant 25 anys i a part d'altres coses, doncs, agitador de moltes coses en aquesta ciutat. Moltíssimes gràcies per aquesta conversa que us heu prestat a tenir. I en primer lloc, la primera cosa que jo volia dir, a part de la benvinguda, és que avui no volíem fer un exercici de nostàlgia, no volíem parlar del passat, sinó realment una mica el que a mi em provocava, i una mica ho he de confessar com a director i com a persona que té un gran respecte per aquesta casa, és sentir-me fill també de totes unes idees i tota una, si voleu dir-li així, moment de Barcelona en el que es van impulsar coses que encara duren i que encara tenen moltes coses per fer i per dir. Llavors potser ens hem posat aquí a dalt els més vells, diguem-ho així, o els que tenim una trajectòria... Però la idea, per tant, no era tenir cap conversa nostàlgica, sinó al contrari, sinó parlar de present i parlar de futur. I bé, per fer-ho ho farem amb aquest format conversa. El que farem serà, el Francesc farà una primera situació, si voleu, en tant que persona que ha escrit un llibre o dels pocs llibres que hi ha últimament sobre història del teatre a Catalunya, si ho dic bé i si no em corregeixes, que ens situa en un context, i després voldrem també, a partir de les aportacions del Ricard, fer una mica de pas a cadascú quina pot ser la seva mirada, la seva visió. Les companyies catalanes més destacades es van consolidar, per tant, amb l'empenta d'aquesta nova espectacularitat dels anys 80 i els 90 i caracteritzades per aquesta recerca d'una nova implicació, una nova imbricació de l'audiència en l'espectacle. Per tant, s'allunyaven i defugien el valor purament cultural del teatre i provaven de resituar-lo en el lloc essencial de les col·lectivitats. Per tant, són grups que al principi rarament treballen amb la paraula, que en canvi protagonitzen autèntics esdeveniments espectaculars, en què la materialitat teatral adquiria un protagonisme que sovint sobrepassava la intenció narrativa. Són grups que participaven d'uns mètodes de treball de creació col·lectiva i que es proclamaven com a grups pluriartístics, és a dir, que posen en marxa diversos llenguatges expressius que incorporen en la posada en escena disciplines extrateatrals que se serveixen de tècniques procedents d'altres gèneres espectaculars, com la dansa o el circ o els puccinel·lis, i també d'altres canals de representació, com el cinema, el vídeo o la televisió. Aquesta interdisciplinaritat, aquesta connexió entre les distintes arts i el desig d'una participació polisensorial per part del públic són característiques que comparteixen els grups més renovadors d'aquesta línia dramatúrgica que té també en comú l'ús de la tecnologia com a llenguatge escènic. Primer, esclar, en la mesura que et dediques a formar actors, sincerament, el Mercat era un dels referents més importants i necessaris per animar els nostres alumnes a que vinguessin a veure espectacles i a gaudir dels espectacles que es programaven, perquè hi havia la possibilitat, en la manera en què es programava aquí al Mercat de les Flors, de veure formes d'actuació molt diverses. I això, des d'un punt de vista formatiu i pedagògic, és molt important que hi hagi un teatre, que hi hagi hagut un teatre com el Mercat, que possibilita tota la quantitat d'espectacles diversos, però enormement diversos i no en una única línia dramatúrgica o d'actuació. Per aquesta raó, probablement aquest equipament, jo m'atreviria a dir que ha estat una de les escoles més importants
de normalització i d'introducció d'un llenguatge modern i contemporani de les arts escèniques, no? Respecte amb els processos creatius que deies, a mi realment sempre és el que més m'ha interessat, el procés creatiu. També el fet de representar, però el procés creatiu, el temps de treball del procés és el que sempre m'ha interessat molt, no? I de fet ara segueixo amb això, no? Segueixo treballant, ensenyant i aprenent sobre el que és la relació de la creativitat i la salut, com potenciar això que tenim tots, diríem, no? La creativitat. Però clar, són processos llargs, perquè com deia ell, el Ricard, realment un procés creatiu és un despullar-se i un intuïtivament investigar, jugar i relacionar i fer el jersei perquè després poder-lo ensenyar. I això és un aprenentatge o autoconeixement compartit que és un procés llarg. I nosaltres, per exemple, això, havíem fet 5 espectacles i pensava, fèiem un procés creatiu que d'assaig era menys, perquè és molt complicat i la producció i tal, però potser podríem dir que eren 6 mesos o 7 mesos un procés creatiu, no? Per nosaltres. I aleshores això et portava que després eren 2 anys d'ensenyar aquell espectacle o de viatjar amb aquell espectacle a diferents festivals, no? Per mi Total va ser molt difícil, diguéssim. I el temps de sortir de Total, diguéssim, ha estat com una etapa de calma. O sigui, la convulsió dels 17 anys, diguéssim, ha estat molt dura. Ha estat molts quilòmetres, molta responsabilitat, molt feixuc, no? Molt feixuc perquè és el pes administratiu, ara que parlàvem de Danat, és el pes d'algú que és teu, és a dir, tu no vas a defensar altra cosa que el teu, i això té un pes personal molt fort, i sortir d'això ha sigut alleugerir-me, no? I entendre que hi ha coses petites que tenen el seu valor i que les pots atacar a la mesura de les teves condicions, perquè Total ha sigut sempre treballar per sobre de les nostres condicions, no? I això té a veure amb els processos creatius també, perquè la voluntat de ser sincers t'aboca a la voluntat d'estar molt desprotegit i molt vulnerable, no? Ara haig de reconèixer que són impagables, no? Són 17 anys fantàstics, vull dir que aniran venint, aniran retornant mica en mica i aniran posant-se al seu lloc, no? Perquè és impagable poder parlar de las cosas que te pasan a tú, ¿no? Buenas tardes, en primer lugar. Muchas gracias, Francesc, por la invitación. Es obvio que comparto muchas cosas con ellos, no solo por el tiempo también compartido, sino por haber disfrutado un poco en este espacio, que yo creo que uno de los valores fundamentales que tiene ha sido el haber sido pionero en rehabilitar un espacio que en sus orígenes no estaba predestinado para ser un espacio escénico. Provocó un salto al vacío al hacer dialogar y transitar un poco lo que en él se estaba generando y proponiendo con diferentes compañías, diferentes artistas y demás, y ser capaces de comunicarnos un poco con el entorno. Entonces, yo creo que el Mercat de les Flors, entre los muchos valores que tiene y el hecho de haber sido pionero precisamente de esta poderosa transformación, desde mi punto de vista, pasó a ser un lugar en el que teníamos una motivación añadida a nuestra propia, digamos, a nuestros propios impulsos creativos, ¿no? El hecho de plantearnos diferentes propuestas cobraban valor al saber que detrás había una plataforma como el Mercat de les Flors que nos fue haciendo crecer y que proyectaba también nuestras inquietudes en muchos foros y en muchos escenarios, ¿no? Sabemos todos, Barcelona después del 92 ha cambiado mucho. La sociedad, hemos cambiado, las necesidades han cambiado, ya no necesitamos más para estar viviendo en una ciudad, manteniendo una compañía con cierta infraestructura. Esto, hay un antes 92 y hay un después de 92, diciéndolo así como muy superficialmente. Entonces, no es una añoranza, pero yo creo, otro día me encontré con un amigo que también había colaborado en algunas ocasiones, un diseñador de luces,
y me dijo, somos unos afortunados porque hemos podido trabajar así y vivir aquellos tiempos. Y esto no es echar de menos lo que pasa hoy, simplemente son, bueno, tenerlo en cuenta, era una riqueza, ¿no? Y también, como dice Alfonso, esta riqueza también muy agradecidos y con mucha relación y con mucho cariño porque habíamos podido trabajar aquí en el Mercat de les Flors. No sé, o sigui, passaven moltes coses al nostre alrededor que ens donaven una energia superpositiva, no? Diria jo, per búsqueda i tal. Després hi ha aquest efecte que podies passar-te molts dies perdent el temps creant. Vull dir, el papa et deia que perdies el temps, tu estaves creant, però era igual, estava de moda fer això. Ara està de moda tot el contrari, ara si no ets supercompetitiu ets un mierda que perds el temps, no? O sigui, en aquella època hi havia el tempo de que podies estar creant i no passava res, inclús era molt xulo fer-ho. I ara no, ara això s'ha perdut. Jo amb la meva companyia ara tinc que anar a horari estricte i aprofitar les 8 hores que tinc per pencar saco, perquè si no, no és rentable, no els puc mantindre, no? I això abans no passava, no? Ni per ells, ni per tu, ni per ningú. O sigui que teníem un calde de cultiu collonut. Jo crec que això, amb les assemblees d'ara, tindria que tornar a passar. Tindríem que dir, escolta'm, tu, menys pasta pels que sempre se la queden i més pasta per això. Que n'hi ha de sobres, i es tindria que tornar una mica això, no? Que tot sigués una mica més barat, que és una mica un tempo. I jo crec que això és viable i és el que tenim que intentar. La fura existeix gràcies a que som 6, no? I que si no penca un altre i ens hem separat. A partir del 92 hem tingut que fer això. Hem tingut que dir, doncs mira, tu i tu, comercials, a prendre pel cul i manteniu l'empresa fotent el que us peti, però sí, comerciales. Tu et toca fer un espectacle, o sigui, eres el afortunado si encuentras la pasta para hacerlo, ¿no? O sigui, afortunado hasta cierto punto. I després, bueno, pues hem obert molts camps per poder mantindre la fura, perquè si la fura haguéssim continuat tancats, volguem fer tots nosaltres el mateix espectacle, hagués mort fa el 93, 94, haguéssim pringat. La marató respecte al Mercat de les Flors significa que quan ja portàvem 4 edicions, s'havien fet 2 transformadors i 2 que havien fet a les cotxeres de Sants, doncs ens van convidar a venir aquí, a la 5ª, no? I per nosaltres va ser el mateix procés que el que havíem fet abans, és a dir, era com anar recollint totes les inquietuds i quantitat de gent que no tenia espai per mostrar la seva feina, perquè, diguem, havia una realitat de creació que ningú recollia, no? I la idea del Juan López de fer aquella marató va servir per començar a recollir.